Que m'he colat, no, Sergi? Tema divertit o no divertit? Un tema divertit, alegre. Bé, el tema vintage sempre és un tema agradable. Fa 2 setmanes van comentar la final de Sevilla que perd el Barça, la final del 86. Avui comentem, un dia com avui, 18 de maig de 2016, el 18 de maig de 1988, l'Espanyol perd el partit de tornada de la final de la Copa de la UEFA després de guanyar 3-0 a Sarrià. L'Espanyol jugava contra el Bayer de Leverkusen, aquesta és l'anada, jugada a Sarrià, i l'Espanyol va guanyar 3-0 després d'eliminar a 700 de final al Borussia, a l'Inter de Milà, al Milan, al Bruges i al Victovice. Aquest és el segon gol amb Javier Clemente en el banquillo, amb una temporada extraordinària. Va quedar tercer a la Lliga 86-87 i a la següent l'Espanyol fa aquest temporadón a la Copa de la UEFA. Aquest és el tercer gol marcat per el Pipiolo Losada. Arribem, mira, Pericos a Canaletes. Aquesta imatge és francament poc vista. I aquí tenim Pericos a l'estadi del Bayer Leverkusen, amb una imatge que va quedar per la història. Qui? Aquesta. Lauritsen i Mauri a la banqueta. A la banqueta no, a la grada. No va voler vestir perquè Clemente amb 3-0 d'avantatge doncs pensava que no volia peloteros. Va quedar Valverde a la banqueta i John Lauritsen a la grada. Això va fer pensar molt als seguidors de l'Espanyol. Veieu, 0-0 al descans i el partit que anava molt tranquil, amb 3-0 d'avantatge. No passava absolutament res, no va haver-hi cap ocasió a cap porteria, ni per part de l'Espanyol ni per part del Bayer a la primera part. A la segona, a l'Espanyol li entra el Canguelo. I veiem imatges i ocasions i atacs del Borussia, del Bayer Leverkusen a la segona part. Però, què passa? Que arriben els gols. Amb aquesta jugada d'indecisió a la defensa de l'Espanyol arriba el primer gol. Primer gol del Bayer Leverkusen. Segon gol, rematat en planxa, segon gol. Goetz. El tercer gol arriba als 10 minuts abans d'acabar el partit. Als 10 minuts, aquest és el que feia l'Espanyol. Llançava de porta i regalava pràcticament la pilota. És aquesta la jugada, una de les jugades claus. És això el que va fer l'Espanyol durant tot el partit, especialment la segona part. Regalava, li entra el Canguelo, se li fa una bola al partit i no pot. Acabem de veure Jesús Carrillo, actualment a Barça Televisió, posant el micròfon a Manolito Zúñiga. Aquest és el tercer. Bum Conxà, minut 80, falta de 10 minuts. El partit s'acaba amb 3-0, un Espanyol que estava pràcticament regalant la final, un Javier Clemente molt preocupat, i directament anem als penals. El primer penal el marca Pichi Alonso, que 2 anys abans havia fallat amb la samarreta del Barça contra l'Esteaua de Bucarest. El segon el marca Hop, 2-1. El tercer penal, o sigui, el segon penal del Bayer Leverkusen, el marca aquest jugador, el número 6. 2-1. Avantatge molt clar de l'Espanyol. Aquest és Santi Urtiaga, un jugador de l'Atlètic de Bilbao, un lateral dret, que envia la pilota al pal i malauradament va fora. Hi ha vegades que va dins, aquesta va anar fora. 2-1. El 2-2 el fa aquest jugador alemany. L'Espanyol es podia adelantar gràcies a aquest gol o no gol del Pipiolo Losada. Però Bollborn, un porter que tenia bona trajectòria al Bayer Leverkusen, atura el penal. Marca el Bayer i el penal decisiu, el penal que havia de fer l'Espanyol com a mínim per empatar, el falla el Pipiolo Losada. L'envia als núvols, l'envia al iCloud de Leverkusen i l'Espanyol amb 3 gols d'avantatge, un dia com avui, fa 28 anys, les llàgrimes de Pichi Alonso, perd una final que tenia guanyada amb tota una ciutat, cosa molt estranya ara, tota una ciutat, molts seguidors del Barça, molts que als seus balcons van posar banderes de l'Espanyol per animar l'equip que queia molt simpàtic de Javier Clemente, i la UEFA va caure. Tot això sense guió al Sergi Mas i una competició que ha estat injusta amb l'Espanyol, precisament amb el que avui s'ha proclamat campió, amb el Sevilla. Exactament. Anys després, el 2008, l'Espanyol va perdre la segona UEFA de la seva vida, també per penals contra el Sevilla a Glasgow. Molt bé, i un aplaudiment per la feina del Sergi Mas, però no tant pel record, que és trist per l'Espanyol. Es va fer amb el Barça, ho farem l'Espanyol. La setmana que ve ho farem amb Monchi, que m'estan taladrant ara a Twitter pel tema Monchi. Molt bé. Com vaig llegir l'altre dia a Twitter, una secció al futbol vintage amb Sergi Mas imperdible. Imperdible.